Benvinguts, amics. Avui us portem a donar un tomb per al centre de Milà. Visitarem el Palazzo Morando, on veurem una exposició temporal de moda i uns magnífics quadres. Però primer, respirem a l'ambient de Milà. Milà és més que una ciutat, és un estat d'ànim. En cada cantonada es respira una barreja singular d'històries imponent i d'una modernitat sempre a l'avantguarda. Els carrers de Milà són una passarel·la constant, són amples i pulcres, però el seu cor batega amb especial intensitat al famós quadrilàtero de la moda. El més conegut són les galeries Vittorio Emanuele II. Aquest és el Saló de la Milà, una espectacular creu de ferro i vidre amb un sostre abovedat que inunda de llum els mosaics al terro. Et trobaràs davant de les façanes imponents de grans noms com Gucci, Prada, Versace i Armani. Els seus aparadors no són simples exposicions, sinó autèntiques instal·lacions d'art, mostrant l'última tendència que aviat dominarà el món. Cada peça de roba sembla tenir el seu propi focus de llum. Fixeu-vos en aquest aparador, quin estil! Com mostren la seva col·lecció d'aquesta forma enginyosa. Com pugen i baixen les figuretes. El Duomo. La catedral de Milà emergeix com un gegant gòtic de marbre blanc. La seva presència és aclaparadora. Les seves agulles apunten al cel com fletxes, coronades per l'estàtua de la Madonina daurada. La plaça del Duomo és un formiguer d'energia, on l'antiga grandesa es troba amb el tràfic diari. Si el Duomo és l'ànima religiosa de Milà, el castell Sforzesco n'és del cor cívic i militar. Aquesta imponent estructura de maó no és només un castell, sinó un testimoni vivent de poder, amb una història que va de la fortalesa defensiva a la residència ducal i, finalment, a un tresor cultural. El castell es presenta com un gegant l'arquitectura gòtica llombarda, construït amb maó, gravller de tarros i color d'edit. Les seves muralles massives i tallades s'estenyen en una planta quadrada de 200 metres per costat. Tornem als carrers i dirigim-nos ja al Palazzo Morando. Benvinguts al Palazzo Morando Costume Moda Immagine. No és només un museu, és un portal directe a la vida quotidiana i a l'alta societat de Milà des del segle XVIII fins als nostres dies. Aquesta joia, ubicada estratègicament al cor del quadrilàtero de la moda, a Via Sant'Andrea, connecta directament la història aristocràtica de la ciutat amb el seu present com a capital mundial de la moda. Quan visitem el Palazzo Morando, hi trobem dues grans àrees que ens ofereixen un contrast fascinant: el piano nobile i la col·lecció de vestits i moda. La col·lecció permanent del palau és un tresor de vestits i accessoris datats des del segle XVII fins als primers anys del segle XXI. Aquest ric patrimoni es mostra periòdicament a rotació a l'ala nuova, la secció museística. Aquests vestits il·lustren no només l'evolució de la indumentària, sinó també els canvis socials i econòmics que ha experimentat Milà. Cada peça explica una història sobre la societat que la va portar. L'apartament és la residència original de la comtessa Lídia Caprara Morando, que va donar el palau a la ciutat. Les sales nobles estan intactes, amb els sostres pintats, terres preciosos i mobles originals dels segles XVIII i XIX. Ens permeten observar l'estil de vida refinat de l'aristocràcia milanesa,
És una oportunitat única per documentar l'elegància de la Milà dels 700 i 800 amb els seus detalls d'or i les seves porcelanes. El Piano Nobile acull una rica col·lecció de pintures dedicada a la iconografia de Milà. No són només retrats de la noblesa, sinó imatges que documenten la transformació urbanística de la ciutat. Paisatges urbans. Imatges de canals, els Navigli, com en Naviglio de la Martesana, abans que molts fossin coberts. Monuments històrics. Pintures de la Piazza del Duomo amb edificis que ja no existeixen o vistes de l'Arc de Porta Nova. I fins aquí la visita al Palazzo Morando. Us recomanem molt la seva visita. L'entrada és gratuïta. Ens acomodem d'aquesta agradable i glamurosa aventura. Subscriveu-vos si us ha agradat aquest contingut i voleu descobrir més vlogs com aquests.